advocacia, activista referent al dret de l'habitatge, i el que sí hem tingut clar des de que bueno, ja la portàvem aquesta una mica, aquesta se sent bé, no? Una mica més. Bueno, doncs que estava donant les gràcies, i el que volia dir, els missatges que volia transmetre per part del que és l'advocacia activista, que ja portàvem aquesta lluita amb quan es va aprovar la 2415, no, començament de tot, que sí que veiem tota la problemàtica des del punt de vista del procediment, des del procés, un procediment de tant de les del lloguer social, o sigui, de les demandes de lloguer, de desnonament per lloguer, com les demandes d'execucions hipotecàries, com ja vam veure tota la problemàtica que ens trobàvem. En aquest decret, aquest nou decret llei del 17-19, hem vist com diferents acords de diferents audiències provincials, en aquest cas de la Girona i la de Barcelona, doncs, bueno, hem vist com comencen a posar aquestes traves des d'un punt de vista del procediment, perquè entren a la discussió si es té o no es té competència aquí a Catalunya, o si és competència estatal. Una mica el que sí que vam fer, i per, en aquest sentit, el que hem estudiat per intentar poder avançar i no enrocar-nos en aquest debat de si podem o no podem entrar en el fons de la llei 2415, el decret llei 17-19, al cap i a la fi, és precisament entrar en el fons d'aquestes lleis, que no és una altra cosa que aturar els desnonaments i oferir el lloguer social obligatori. Dit això, el que per rel dels acords de l'Audiència Provincial de Barcelona concretament, que ja sí que vist els de Girona sí que ja s'han desmarcat una mica, en el sentit de que no entraran per un tema que si s'admet o no s'admet, si s'ha ofert o no s'ha ofert abans d'iniciar la demanda de desnonament per impagament de les rendes o qualsevol tipus de desnonament, ja sigui amb un tema de precari, d'ocupació, o en una al·locació, en el moment de desnonar, en una execució hipotecària. El que sí hem vist que ja s'han desmarcat del criteri d'Audiència Provincial de Girona, en el sentit del que seria la segona part, que sí que admetrà, això ve real del Col·legi d'Advocacia de Barcelona, que es va fer una conferència el 12 de febrer, i en aquí ja l'advocacia activista ja van posar el debat sobre la taula i es van proposar d'iniciar uns procediments ordinaris per entrar en el fons del que seria l'oferiment del lloguer social. L'oferiment i la realització del contracte de lloguer social. No només l'oferiment, sinó anar un pas més enllà i passar per la convalidació del lloguer social obligatori. Llavors, en aquest cas, l'Audiència Provincial de Barcelona sí que ens ha dit que sí que estaran, que no xocaran en aquest sentit, de si hi ha un desnonament, per entendre'ns, un procediment de desnonament, i ja tenim fixada un desnonament, si iniciem una demanda paral·lela per aturar aquest desnonament i així poder superar els problemes de processals de competències estatals, per entendre'ns, doncs si ho fem d'aquesta altra manera sí que estaran per entrar al fons i aturar el procediment en qüestió. Llavors, aquest missatge és important, més que res perquè sí que s'ha de fer entendre a la ciutadania que en aquí, malgrat totes les traves que ens estem trobant dia a dia, el que hem de trobar, hem trobat aquesta solució. De moment hem vist que hi ha aquest acord d'unificació de criteris de l'Audiència Provincial de Barcelona, sí que en el segon punt sí que és favorable una mica, favorable no, directament sí que se suspendria per lo que seria fer una demanda declarativa ordinària. Ara en aquest moment estem totes treballant amb tots els col·lectius per donar aquests models perquè l'advocacia d'ofici al cap i a la fi pugui fer entendre i presentar aquestes demandes, i aquests models seran, evidentment, estem ja treballant conjuntament per posar-ho a l'abast de tota la ciutadania. Llavors, el que volem dir, al cap i a la fi, és que hem
entre totes, ja sigui i aquest front comú, tal com de, com deia l'Amparo, no? Aquest front comú unides, en el que, perquè hem d'estar totalment i coordinades des de totes les mobilitzacions, moviments, organitzacions, hem d'estar unides per poder, al cap i a la fi, trobar aquest fons que és aturar aquest desnonament i fer el lloguer social obligatori per les famílies afectades d'especial vulnerabilitat. Moltes gràcies.